Toca fer camí cap a la felicitat amb Jesús Ferrer. Bon dia, Jesús. Hola, bon dia. Com estem? Molt bé, molt bé. Ui, què fent estàs, no? Sí. El temps te fa fent o... Sí, m'ha sentat molt bé l'eclipse de lluna del divendres. Eclipse de lluna, va bé? Sí, va haver un eclipse de lluna en Aquari, 14 de març, i... Què vol dir un eclipse de lluna en Aquari? Jo no en sé gaire, Hi ha una persona que és Aquari que es fica davant de la lluna o què? No. Que quan mirem la lluna en aquell moment crec que està Aquari detrás, però bueno, jo no en sé gaire. Però qui és Aquari? Una estrella? No, diguem-hi que els signes del zodíac les constel·lacions són espais al cel. Sí. Llavors, tu quan neixes, jo vaig néixer en Capricorn, doncs era que quan jo vaig néixer en aquesta posició GPS, que jo vaig néixer, doncs Capricorn estava coronant el cel. Ja, però depèn on estigues, no? Perquè en Estats Units no estarà allí, no? Clar, no, estaria a un altre lloc, clar. La carta astral necessites dir a quin lloc vas néixer, per saber dia, hora i minut. I ells van i calculen el cel. En aquell temps era super barroco, que ho feien en paper, i ara ja tiren de ChatGPT, no? Ara ja ChatGPT no, però hi ha una app que ja t'ho calcula. Vale. I el divendres també sé que vas actuar al carrer de l'Havana, no? Sí, el carrer de l'Havana. Com va anar? Flipant, perquè és la primera vegada que actuo per adults, i molt emocionant, va agradar molt. Vaig conèixer a la iaia de Berti i va flipar tant que no parava de riure i tenia una risa super engrescadora i vaig anar a per ella a fer-la riure i es va escampar per tot el públic, molt guai, una sensació molt xula i bueno, molt guai. Continuarem. Molt bé. Què més? Avui de què parlem? Avui parlem de les diferents generacions. Allò és que la gent més gran de 70 anys diu ningún tiempo pasado fue mejor, los anys 60 va ser la millor joventut. Sí, sempre ho diem, això que sembla... Nosaltres diem que els anys 90 va ser la millor joventut, perquè hi havia un munt d'oci nocturn en posta. I cada generació... té lo seu. Conta lo seu. I generacionalment, i ja ho dia un filòsof grec, generacionalment tothom mira en enyor la seva joventut. Pensa que aquella època va ser que flipes. Pues una forma de ser feliç, almenys en el meu ofici, que soc profe d'adolescents, una forma de ser feliç és poder empatitzar en esta generació Z. Sí. La generació Z són els que tenen entre 13 i 28 anys. Esta generació és molt més diferent que nosaltres, vull dir, mentre... No sé, posem un exemple, Jordi. Sí. Jo, quan era jove, ma mare no en tenia ni idea com anava el vídeo. I recordo que una vegada es va apuntar a un full així quadriculat que mentre sonava la tele i començava la sèrie, que apretés el botó roig, que poses la cinta, evidentment, i això s'ho va apuntar a un paper i aquell paper el mirava setmana tras setmana. Sí, la meva mare igual, Quan venia la sèrie... Jo pensant, però què te diu el paper? Que apretes el botó... O sigui, poses la casset, que està dins, i apretes el botó roig, i en aquell moment el que sortia per la tele se gravava, i ella deia, uau, podré veure en qualsevol moment la sèrie. I si estic liada fent coses, després en tota la calma puc mirar. I aquell paperet m'impressionava, perquè, claro, nosaltres ja érem pioners digitals. O sigui, nosaltres ja diem, home, és el botó roig, tampoc no es necessita gran tutorial per a fer això. Pues, vulgues o no, nosaltres vam néixer sense internet. Jo, concretament, primer de carrera el vaig fer i no existia internet. Carrera d'informàtica... Primer de carrera no havia. No hi havia internet i ma filla em feia... I per a què serveix la informàtica si no hi ha internet? I vaig dir, hòstia, molt bona pregunta. Bueno, però és que hi ha ordinadors abans, també. Ja, però per a què servien les xarxes, no? És que ells pensen que els ordinadors és només xarxes socials i... I llavors intento explicar que jo primer de carrera m'explicaven que xulo que és tenir aquí l'ordenador i imprimir a l'habitació del costat i ara és tan ridiculíssimament ridícul. Ja. Bueno, el correu electrònic, a la universitat tu ja tindries correu electrònic. Que teníeu que anar a l'ordinador... A segon, un dia un va entrar per la porta i va dir... Era una assignatura que es deia llenguatges de programació i parlava dels llenguatges de la prehistòria. Sí. I el mestre va dir... Pues bueno, Ada va ser la primera programadora i un dels llenguatges inicials era tal i tal, però quina llàstima que no tinguéssim el compilador, perquè no hi ha hagut forma. I al cap de 4 dies arriba un tio en ulleres, prim,
gafapasta super friki Sí. i diu, he aconseguit el compilador de, no sé, de Lisp, no sé quin cony de llenguatge era. I el mestre es queda en els ulls oberts i diu, i d'on l'has tret? I diu, l'he tret d'internet. Uah, Va ser la primera vegada que vaig sentir la paraula aquella i vaig dir, internet. això on està? I m'han dit, es passes tants de passillos i en aquella sala, allà en aquell Mac del cantó, Sí. allà hi ha internet. I obro, i era el Mosaic, era un navegador que estava en anglès, i vaig dir, uf, què és això? I internet era fosc, perquè connectaven en BBS. Era com l'MS2, quasi bé. Sí. I vaig mirar i estava tot en anglès, era en blanc i negre, i vaig dir, això d'internet no tindrà cap futur, jo vaig dir. I me'n vaig anar cap a casa. Pues sort que no vas invertir diners en una altra cosa que no sigués internet, no? Però... No, després he estat 20 anys programant per internet i realment això, nosaltres no hem adoptat, o sigui, nosaltres hem conegut jugar al carrer, en pilota, hem conegut avorrir-nos, hem conegut una sèrie de conceptes que la generació esta, que avui vinc a parlar de la generació Z, que són els adolescents, que en tenen entre 13 i 28, esta gent no saben el que és avorrir-se. Bueno, clar, estan enganxats a la dopamina Esta que gent els genera les xarxes socials, eh? han nascut en les... O sigui, quasi van començar a caminar com a posar el dit al mòbil de la mama. Sí, sí. I recordo en la meva petiteta, quan tenia un bebè, que just caminava i hi havia ditades a la tele en menjadors perquè es pensava que també es movia això de la tele en menjador. Llavors, esta generació no té cap dubte de la tecnologia i m'agradaria descriure'ls. La generació Z són experts en la comprensió de la tecnologia, evidentment, perquè hi han nascut, no és com nosaltres que hem sigut pioners, l'hem adaptat, ens sentim moderníssims. Són gent multitarea, o sigui, esta gent, jo penso en mes filles. Ma filla, la petita, és impossible veure una pel·li sense tindre el mòbil a les mans. I a mi m'està passant últimament i em fa molta ràbia. I sí, la meva parella també, quan li vaig comentar nit, dic, parlaré d'això, fa, jo també ho faig. Sí, me fa molta ràbia. O sigui, mires la tele i mires el mòbil. Sí, me fa molta ràbia perquè dic, m'estic estressant a lo tonto sense voler m'estresso. I quan vaig al cine ja dic, modo avión, Home. Modo avión, però el cervell sempre està... Però estem mirant una sèrie, Teresa i jo, i de moment, aquell que semblava que era el dolent, no sé què, li fa així la guinyada, dic, tu has vist el gest? No l'ha vist, I em fa, no, que sí, que l'ha vist. Ah, sí, que l'ha vist? No, O sigui, ho veuen tot. O sigui, esta generació són multitarea. Uns alumnes me van fer un vídeo, a classe un vídeo de feina, i mentre la xica parlava, estava partida la pantalla de YouTube, i a l'altre costat hi havia un videojoc movent-se, pujant uns trens i unes monedes, i jo pensava, què cony és un vídeo que t'està explicant algo de sostenibilitat, i a l'altre costat hi ha un videojoc, i fa, és l'última moda, perquè els joves necessitem fer dues coses a la vegada. Sí, no ens podem concentrar. Jo ho he vist en molts reels que sí que és pantalla partida i una cosa que s'explica i a baix una altra cosa que va no té funcionant. res a veure. Sí. I al principi també de mes filles que posaven lo Twitch i mentre estaves mirant es passaven els comentaris a tota velocitat i jo intentava no mirar els comentaris, però és que ells miren els comentaris i riuen i simultàniament estan en el que diuen i... Pues bueno, esta generació, per exemple, TV3 està super preocupada de fer los continguts en esta generació Z perquè tant se'ls infot la tele. Ja no. Què cony és la tele i què cony són els anuncis de la tele? Sí. Inclús quan se mira la tele, ara estàs acostumat que quan mires una pel·lícula amb el mando mira quan queda de pel·lícula per quan s'acaba i no disfrutes el contingut, saps? Que loco, sí. Estem així. Pues esta és la generació que mos puja. Tinc més descripcions, però si me pots posar la però musiqueta... puc recomanar, perquè ve a Digue'm. condició el que estàs parlant dels adolescents. N'hi ha una sèrie que ho està petant molt en Netflix aquesta setmana passada. Es diu Adolescència. No sé si... no. Ho està petant molt. No tinc Netflix. Són només 4 capítols, però tu ets informàtic i sabràs mirar-ho. Vale. Són 4 capítols. Cada capítol està fet en un plano seqüència. I crec que tracta molt bé de lo que estem parlant ara, de les generacions. És d'un nen que la policia l'agafa per haver matat a una altra noia i a mesura que vas veient els capítols, són 4 només, des del punt de vista del pare, des del punt de vista de la policia i des del punt de vista de l'institut. I te dones compte de que sí, molta pantalla i molta cosa i que els natos o els grans estem com ignorant el que estan vivint ells. És que és aquí on vull arribar. Ells viuen una altra vida. I és dolent moltes vegades perquè no saps si està patint o no està patint una persona
I recomano molt en aquesta sèrie, tant per pares com per fills i com per mestres, perquè, i ho està petant, a Netflix diuen que serà la sèrie guanyadora de tots els premis. Ah, que sí? Sí. L'adolescència? Adolescència. Sèrie. Són 4 capítols que ho veus en una tarda. I molt recomanable. Vale, i un moment abans de posar la cançó. Sí. TV3 va intentar fer un programa que es deia Zenit, que era les diferents generacions que competien, la X, la Y, la Boomer i no sé quina més, Sí. i hi havia una persona representant a cada generació. Pues estava el Lil Dami, estava el bateria dels Pets, que ens representava els Boomers, i representant a la generació Z, la Su, que és esta cançó. Tant de bo que m'esperis a Escorial amb una birra freda a la mà i amb ganes de caminar, i tant de bo que em recullis aquest matí i prometis que tens tot el dia per mi. Tant de bo que tu fossis com jo i veiessis la vida més dolça i menys podrida. Tant de bo que jo fos més com tu i conegués la vida de prop, perquè portes anys escrivint-li cançons. Papara, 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 papara. La Su la poso com a representant de la generació Z. Realment hagués pogut arriscar més. La generació I en aquell programa de TV3 la representava el Lil Dami. O sigui que allí entrava el rap, però a la Z podríem posar fins i tot raps en lletres que són incomprensibles, com tots estos que estan super de moda. Perquè canten cansats, aquesta gent. Canten en la boca que no vols... I tu dius, però què diu la lletra? I ells ho entenen, els joves. Sí, perquè diuen coses ja seves. Sí. Jo el més pròxim és de Tallets, que hi ha alguna paraula que es queda a mitges i la pillo, però jo cançons de Rosalía... Bueno, de Rosalía no ho sap ni ella, el que diu. I de tota aquesta generació, Sí. sobretot són de Sud-amèrica, que no se'ls entén, és que els grans no podem entendre este gran èxit, no podem entendre a la generació Z. I la generació Z estava explicant que estan oberts socialment des de la tecnologia, evidentment són molt de xarxes socials, viuen la rapidesa i la impaciència, per això també de lo de mirar dues coses a la vegada, suposo, són absolutament interactius i són resilients. I llavors, clar, tenint este tipus d'alumnat o tenim este tipus de fill, seria important que entenguéssim que ells... O sigui, jo he vist, ara que faig pràctiques i no m'assento a la banda del profe, que m'assento a la banda dels alumnes, jo he vist que el profe va donar una classe d'estes magistrals al seu ritme de boomer i hi ha algun alumne que està jugant a un videojoc, rotllo Tetris. Sí. I ho està seguint perfectament, eh? Però o sigui, és molt dolent, eh? Li sobren neurones a aquell xiquet. Això no és bo. Això no és bo. Això no és bo. No, psicològicament no és bo. Però aquesta generació... Perquè tu que saps que fas meditació, saps que el moment de relax és encaminar-se només amb un sol pensament, no? Evidentment, però bueno, esta generació són així, esta generació els han de demanar les coses així. O sigui, jo no m'atreveixo a llegir un enunciat davant d'ells perquè s'avorrixen. Jo els deixo l'enunciat, dic llegeu-lo, i al cap de 5 minuts comentem i els dubtes que tinguéssiu, però llegir un enunciat, que és el que s'ha fet tota la vida a les escoles, això avui en dia és que no té cap sentit perquè s'avorrixen fins a l'extrem. O sigui, tu estàs començant a llegir i si has posat una miqueta de ficció al principi i tu et penses que ets superguai perquè ets un profe guai que has posat ficció al principi de l'enunciat, tant se'ls infoten ells. Yeah. Tant se'ls infot. I ells te'l poden llegir i fer-lo i en paral·lel xerrar, posar-se música i fer 50 coses a la vegada. Llavors, clar, hi ha qui diu, com tota la vida s'ha dit, la millor joventut va ser la meua, hi ha qui diu que la intel·ligència ha baixat en la generació Z, he vist molts d'articles este matí a YouTube, però no és que hagi baixat, és que no se concentren en llegir llibres, i només llegint llibres. Que ma filla menuda pues, encara llegeix llibres, que m'encanta que de veure llibres, però no és lo normal d'esta generació. Tenim una generació en molts d'estímuls, en moltes necessitats de fer coses,
I això, els adults, els pares, els profes, mos podem pensar que, ostres, vols deixar... És que ells poden estar tranquil·lament en el mòbil escoltant-te i no tenen cap problema ells. Però tu com a adult, deixa el mòbil, t'estic parlant. No sé, estos conceptes de boomer... Sí, bueno, o el contacte, que volem contacte visual, el contacte Home, carnal. t'estic parlant, no? Sí. Soc ton pare o soc un profe. Sí. Pues esta gent han entrat directament en l'era digital, no dubten en la immediatez. O sigui, aquest any potser no, perquè la pandèmia ens va digitalitzar bastant. Però jo crec que ens plantem a l'any 2020 una empresa del polígono d'aquí de Toses en uns jefes de 60 anys, Sí. possiblement faria baixar tots els dilluns a tots els comerciants de Catalunya per fer la reunió. Ja. Un jove diria, fem una videoconferència, no? Clar, perquè... Clar. Llavors, els que porten les nostres... Ja t'ho dic, que la digitalització en confinament va haver molta i ara ja suposo que les reunions de comercials de tota Catalunya se poden fer per videoconferència sense cap problema a fitxes d'avui, però al 2020, jo m'imagino el senyor de 60 anys que baixen tots els comercials perquè el dilluns fem la reunió de comercials. Sí, i es feia, que això fa 5 anys... I baixaven, sí. i els hi costava gasolina i dinar, perquè ho pagava l'empresa. Claro. Pues esta joventut mos pot portar transformació digital a les empreses perquè el senyor de 60 anys és l'amo de l'empresa i ho seguirà sent. I ell no entén d'apostar per influencers, ell no pot entendre el món que mos ve. Ja. TV3 li tremolen les cames perquè tota aquesta generació, que ara ja en tenen 28, els més grandets, no segueixen la tele. I llavors és que no miren els anuncis, no sé si el món està preparat, a aquesta generació li serà igual. Aquesta generació serà molt més resolutiva perquè domina la tecnologia des del moment zero i després m'agradaria entrar ja a la següent generació, que és la de ton fill, la generació alfa. La generació alfa és els nascuts a partir del 2013. Sí. Com te pots imaginar, rizamos el rizo. S'identifiquen rasgos com la fascinació per les xarxes socials. O sigui, si els altres ja vivien, estos ja tenen fascinació. Tenen baixa tolerància a la frustració. Tenen una necessitat d'immediatesa, o sigui, si els altres la tenien, estos encara la tenen més. Tenen menys capacitat d'atenció encara, menys que l'altra. O sigui, els alumnes que ara m'entraran, que ara en tenen 12, que a mi m'entraran a FP, m'entrarà tota aquesta generació com la generació de ton fill. Sí. I estos ja han nascut en la IA baix del braç. O sigui... Esto ja saben tot lo que... A qui li han de preguntar les coses. És que quin sentit tindrà... Jo, perquè ara he fet una tesi sobre l'ensenyament, m'ho van demanar al màster, i, o sigui, jo he dit que l'ensenyament ja es va... O sigui, he trobat manifestacions dels profes de mate quan van sortir les calculadores que es manifestaven de dir que no hi havia calculadores als centres educatius. Sí. I fins i tot van fer una enquesta i això era al canvi de segle, al final dels 90, a principi del 2000, que les calculadores a les universitats i als FPs i a les escoles, que no, i l'estadística dia que tenien temor els profes de que hi hagués la calculadora. Però és que va arribar el projector, i l'altre dia parlàvem amb ma filla, que el projector els anava supergran als profes, perquè ells volien fer pissarra o transparències. I el projector... I ara fer PowerPoint, I el projector, quan deixava de funcionar, tots els alumnes sabien que havien d'apretar input, hasta trobar l'HDMI. Sí. Però l'adult no. Ai, que no em va. I tots els alumnes a la vegada feien, vinga, va, Carlos, que era el més simpàtic, arregla-ho. I ma filla dia, és que tots sabíem que era input, hasta trobar el canal. Però la mestra no ho tenia, llavors. Els projectors van fer temor al professorat i ja no te dic les pissarres digitals, ja no te dic Google, com us demanarem la biografia de Cervantes, un treball, quan va aparèixer Google. Com te diria fins i tot, bueno, mòbils a classe i ChatGPT, i això els explota el cap. Sí, sé el que diré, perquè hem d'acabar ja, no sé si te queda alguna cosa, però vaig mirar un historiador, no sé, me'n recordo quin nom era, però l'historiador parlava de les eres humanes, l'era medieval, l'era de la industrialització, que normalment sempre solen durar uns 250 anys cada era, i que ens estem apropant al final de l'era actual nostra.
però com cada final de cada era acaba amb un derrumbament social Uau. per a iniciar-se un nou derrumbament. Cada inici d'era ja és esclavitud. Hi ha poderosos amb esclaus, cada inici d'era. Uau. I el 250 diu que ja té comptat que més o menys serà l'inici de la nova era amb la nova esclavitud. Hi haurà esclaus una altra vegada. I aquests esclaus no seran esclaus que aniran en cadenes o... No, seran esclaus que sense voler-ho ser o sense saber que ho són per culpa d'aquestes tecnologies com ChatGPT, etc, perquè serem esclaus d'aquestes altes tecnologies que et pensen que tu ho estàs fent tot, però en teoria t'estan dominant des dels grans empresaris que són els que mouen tot això. I que el 2050 ja està aquí. Este final d'era, que és indiscutible. Què passa? Però que està aquí i que l'esclavitud tornarà en aquest sentit, sense engrillets, però en forma de... No, ara que dius això, me recorda que les xarxes socials mos han extremitzat a tots tant i els que érem una miqueta d'esquerres ara som extrema esquerra i anirem a cremar contenidors i els que són de dreta ara són extrema dreta. Però tot perquè t'ho diuen uns des de dalt, perquè sense les xarxes saber-ho. socials te van... O sigui, però jo recordo... hi ha una persona dalt que t'està dient ves cap allí o ves cap allà i no som conscients. I ara amb intel·ligència artificial, xarxes, tot això encara serà més patent i que serem esclaus. Serem esclaus de grans, i està passant, no? Els Estats Units està governant Elon Musk i que té altes tecnologies i què passa? És que està passant i és el final d'una era i desgraciadament és això, l'estem vivint. Ja per acabar, un petit matís, volia extendre'm més però no tenim temps. No. Actualment hi ha un ressorgiment del feminisme i en contra la heterosexualitat molt elevat, però per la banda dels homes hi ha un ressorgiment de l'ultradreta a favor de les dictadures i del patriarcat tan elevat que entre els joves a mi me fan Hate Hitler, a mi em fan Viva Franco, me posen fondos de pantalla de Franco, i el ressorgiment de Trump no és broma, però esta generació està als collons de tot i vol rebentar-ho, però bueno, fa molta pena. Doncs aquestes coses, obrim més els ulls. Els esclaus abans anaven a un país i els agafaven i els convertien en esclaus. No deixem-nos ser esclaus. I tot ve d'una voluntat d'una pròpia i d'obrir els ulls i no estar tancats amb tantes coses i tan distrets. Hem d'estar més conscients, no, de tot el que està passant. Jesús Ferrer, moltes gràcies. Fins la setmana que ve. Moltes gràcies, Jordi. Adéu. Adéu.